L'altre dia, bueno, crec que era a principis de l'estiu, vaig veure un reportatge que me va ensenyar, no recordo realment els noms de ningú, una amiga que és il·lustradora gràfica, que parlava sobre el dibuixar, que n'hi ha un moment en la vida en el que a tots ens diuen escriu algo i ho escrius, dibuixa algo, jo és que jo no sé dibuixar, no? Què ens passa en la ment per a que conforme som majors li agafem aquesta por al dibuix? Què penses, Robert? Ja, bé, pense que des de xicotets ja us diuen, pues no tenisques de la ratlleta a l'hora de pintar, per això moltes vegades hi ha gent que té por al no dibuixar bé. Està clar que el dibuix és la base de la pintura moltes vegades, però també se perd un poquet la creativitat que volem fomentar així en este taller, de no tindre por a expressar o eixir-te de la ratlla que estàvem parlant, perquè pensem que és més important que no estar ahí continuant un patró que sempre ens han dit des de xicotets, i desenvolupar-lo. Desenvolupar aquesta creativitat important, imagina, no? Com a mestre de pintura, i també parlant de llicenciat en Belles Arts, aquesta creativitat, aquesta manera d'agafar bé siga un full i pintar, bé siga un llenç i pintar, fer una fotografia, aquesta creativitat de l'artista aporta moltes coses després a l'educació d'una persona. Sí, pensem que és bo per l'autoestima del xiquet. Ja quan siguem més majors i tot això, pense que seran més sensibles, més imaginatius després, i serà important a les seues vides, no? Més extrovertits, no? Perquè una persona, per exemple, pues, que té assolit la seva personalitat en confiança, pues, va tindre una personalitat més extrovertida i va ser més feliç, no? Una persona més obert, una persona introvertida sabem pues, que sempre a lo millor se pot passar un poc mal, i estem en una societat també que corre molt a pressa, i vull dir, el que procurem és que crear espais còmodes i que la persona estigui realitzada i a gust, que és el que se pretendís. Jo com a mare, per exemple, que els meus fills o els meus nets que apleguen adults realment pues, que siguin el més feliços que puguen, no? I això te aporta pues, la educació que vas tenint durant el xicotet. Aleshores, en un taller, pense, de creativitat, el xiquet pot desenvolupar el que sent i veure que ho pot treure fora sense que ningú vesgui una cosa estranya. No sé si també, és una pregunta que sempre m'agrada fer a la gent que passeu per així relacionada amb l'educació d'alguna o altra manera, les noves tecnologies, els xiquets davant la tablet, no? Que ja dibuixen en la tablet, tot això, els 1001 jocs que n'hi ha a través bé siga de l'ordenador o de les diverses maquinetes que tenen al seu abast, tot això pot ajudar o li dona un poc l'esquena a la manera clàssica de dibuixar o altres maneres de fer? No, jo penso que no li dona l'esquena, són complementàries, pots ajudar al xiquet d'alguna manera a veure si li agrada, perquè una vegada que comencen els jocs estos de pintar, pues igual el xiquet crea un interès cap a aquesta creativitat o a pintar, i després pense que aniria o estudiaria la pintura clàssica. Però mira, jo per la pregunta jo crec que és molt bona, Salva, perquè realment jo tinc gent menuda per casa, no? I estan molt, diguem, en les maquinetes de la Wii, en la tablet, i aleshores el que se pretendís és que se comuniquen, que se comuniquen els demés, perquè diguem que tota aquesta tecnologia que vam emprendre ara ja està establerta en les cases. Ja és normal que el xiquet el veges en la tablet i que el veges en la Wii o en unes altres històries d'estes, però estan molt individuals, i el que se trata és que facin activitats en comunicació amb uns altres, a l'aire lliure, que se puguen comunicar, i això crec que és importantíssim. Per això jo veig que el taller de Peque Pinta està molt acertat, no? De que sí que es tinguen aquest espai, que els pares es puguen dur i que se puguen esplayar i que puguen tindre unes hores a la setmana on desenvolupar-se, perquè és que de les tecnologies, senyor mío, és que les tecnologies són molt individuals. Estàs tancat en la teua casa, en la teua habitació o en el saló de ta casa, i està la televisió, està la Wii, està el tablet. Clar, un xiquet en 4 anys no pot ser així, no? Tenim que fer alguna cosa, tenim que treure-los de casa. Són noves maneres de veure, perquè també... No, que jo les tecnologies, vull dir que jo estic a favor d'elles, no? Però que en tot el seu punt, el seu moment,
i que la gent, sobretot, són persones que ens tenim que comunicar. Eixir al carrer, és important eixir al carrer. Clar, eixir al carrer, comunicar-te i veure a la persona que tens a prop, no? Ja coneguem este taller de Peque Pinta. Al principi ens dies, Rosa, presentant-nos a Robert, que està a punt d'inaugurar una exposició, llicenciat en Belles Arts. També m'agradaria, Robert, que em parlàs d'aquesta exposició i que fes un poc la presentació pròpia d'un mateix. Bé, l'exposició s'inaugurarà el dijous 3 d'octubre a Torrent, en l'Espai, i en esta nova exposició he fet retratos en aquest cas de cantants molt coneguts, perquè també com a professor d'escola d'adults i això volia un poquet tot el que jo demane. Sempre estic molt pesat en les proporcions, en les cares, en els ulls, la importància de la mirada. Era un poquet que ells també puguen anar a veure-la. Pense que també és molt important que els meus alumnes o la gent que està un poquet interessada en l'art ho veja d'alguna manera, que no siga només teoria o que jo només demane i no puguem veure-lo. És una manera pràctica i d'apropar l'art, perquè també al no ser un art abstracte, que és més complicat d'entendre, en aquest cas on cares tot el món coneix a estos cantants, pense que així puc apropar l'art a gent que igual no coneix tant o no li agrada, o inclús a xiquets com estem parlant ara, perquè diu, mira, este sí que el conec, este no, i comencen a mirar els colors, perquè en aquest cas he treballat molt en diferents colors. Penso que és interessant. Una exposició a partir del 3 d'octubre en Espai Obert, que si no me situo mal, Espai Obert en Torrent és l'eixida de Torrent Avinguda, no?, del metro. Exacte, segona planta. La segona planta que hi ha dalt, per a aquells que no sàpiguen on és. Estarà del 3 d'octubre fins al 25 d'octubre. Pràcticament tot el mes d'octubre per veure aquesta exposició de Robert Martínez. Jo no sé, Rosa, Robert, si voleu contar-nos alguna cosa més, si voleu parlar alguna més. Bueno, pues jo sí que te volia comentar que a part del col·lectiu que estem parlant dels tallers, també tenim pensat i projectat que continuar en les exposicions col·lectives. També estem parlant en la gent, en Robert i en altres persones que estan participant amb nosaltres, de poder fer eixides, de poder anar a museus, de fer eixides de pintura. Vull dir que el col·lectiu no para una miqueta. I també volia comentar-te que així tenim a Robert i estem molt contents també perquè diguem que d'aquest projecte de recolzar artistes, vam parlar en la directora de Vallivana, Marta, i ella en seguida ens va donar l'espai de Vallivana i se va oferir a parlar en l'empresa que porten les activitats extraescolars de Vallivana. Van cridar a Robert i Robert diguem que entra dins d'aquesta empresa de treball d'activitats extraescolars i que a partir d'ahí està fent promoció en totes les escoles i vull dir, estem molt contents per part del col·lectiu de que puguem continuar la nostra tasca, no? Un col·lectiu que a poc va creixent, no? Cada vegada més cosetes al llarg de l'any anar sumant i no sé si de cara als pròxims mesos ja tens en aquesta hiperactivitat que Ràdio Rosa ja tens alguna cita al cap. Bueno, pues mira, tu saps que vam fer la trobada d'artistes al carrer dedicat a Diego Ramón Lluch, que se va parlar en la coral Cabanilles, que és de l'Escola Cantorum, el que Diego Ramón va organitzar en el Gemesí, i tenen que vindre a fer-nos un concert. També vam parlar en la coral de Cristófol Aguado i van dir que ese dia ficar en contacte i que feren un concert les dos corals, vull dir que ahí estem. I pues això, treballant. De moment centrats en este inici de curs. Recordem no una infinitat, però sí molts variats els cursos que ofereix el col·lectiu d'artistes al voltant de Jaume Serra. Tots aquells que vulguin saber-ne més d'ells, que es dirigisquen a Rosa en els canals que han dit abans, i si no també al Facebook i aquestes coses també. Sí, també tenim el Facebook Col·lectiu d'Artistes Jaume Serra, i aleshores allí anem a penjar també tot el que fem de tallers i tot això. Una manera més immediata d'accedir via internet. Res més, moltes gràcies als dos per haver estat així, un autèntic plaer, i ja saps, tant Rosa com Robert, que és la primera vegada que ve a la ràdio, esta és la vostra casa, i sempre que tingueu alguna cosa a contar als pecasentins i pecasentines, així vos esperem. Moltes gràcies, Salva, i a Ràdio LOM.